dia. Desperta Catalunya, són les 8. Som al matí de Catalunya Ràdio. I sí, ara a Catalunya, ara t'hauràs de despertar perquè se t'ha girat feina, i feina delicada en la recta final d'aquest procés. La part, va dir el president ahir, que no permet errors. Però ara sí, ara podràs decidir si vols ser o no un estat independent davant d'unes urnes amb un cens electoral que habitualment reps quan se't convoca a unes eleccions al teu Parlament. Com a president de la Generalitat, Artur Mas considera que el moment és excepcional, perquè cal superar o no, i això ja ho decidiran les urnes, la normalitat a la qual les molt diverses accions de l'Estat espanyol han conduït el país, entre les quals va citar aquesta. No és normal que en un país la seva població no pugui expressar la seva opinió sobre el futur polític del propi país sense que l'Estat hi posi traves de tota mena. No és normal que en un país la consellera d'Ensenyament, la vicepresidenta i el president que us parla hagin de passar per la via del Codi Penal per haver complert un compromís electoral i un mandat parlamentari i haver posat les urnes a fi que la població pogués expressar lliurement, democràticament i cívicament la seva opinió. No és normal. Independència, sí, la voluntat és decidir de manera definitiva sobre la independència, perquè si és així, i només si és així, aquest és l'instrument que activa el president del país, fer ús de les eleccions parlamentàries catalanes per fer la consulta definitiva. Però com? Davant del repte immens que tenim, que es presenta tan poques vegades en la història dels països, som capaços a Catalunya de configurar una llista prou àmplia, transversal i forta, amb un programa prou clar, que obtingui la majoria en el Parlament i que permeti evidenciar davant del món que Catalunya vol esdevenir un nou estat, són capaços alguns partits d'aparcar per una sola vegada i per un període de temps curt les seves diferències i decidir sumar? I atenció, perquè ja ho va advertir que seria una compareixença, una conferència personal, com a president de la Generalitat, però amb un compromís personal. I què va dir Artur Mas? Doncs que ell podia encapçalar aquesta candidatura, que s'hi oferia, però que també la podia tancar. Aquesta és l'opció, i també va dir que no es tornarà a presentar després quan hi hagi les eleccions constituents. La qüestió és saber si aquesta fórmula que planteja Artur Mas és guanyadora, però el president proposa un compromís de persones expertes i compromeses i dels partits durant un any i mig per construir estructures d'estat, per pactar les condicions de la independència i per debatre socialment i de manera oberta el país que volem i que ara, evidentment, no tenim. Catalunya, amb la seva diversitat política i social, té poques opcions per escapolir-se de l'escomesa on Artur Mas ha situat l'àrea de joc. Ara la pilota és als peus de la societat civil. Aquest matí Muriel Casals d'Òmnium Cultural, Josep Maria Vila de Badal de l'Associació de Municipis per la Independència i naturalment Carme Forcadell de l'Assemblea Nacional Catalana seran aquí amb nosaltres per valorar-ho. Però la pilota també és als peus de joc dels partits polítics que estan a favor de la independència. Ells també van ser interpel·lats ahir en la conferència del president. Ells han de decidir si poden o volen formar part d'aquest equip de transició cap a la independència, perquè són ells qui tenen capacitat de marcar els gols, perquè el president Mas ha assenyalat la porteria i també la seva voluntat de ser el davanter o l'últim suplent. Això va de debò. Els partits polítics sobiranistes, les persones i entitats compromeses amb la independència hauran d'exercir ara el seu dret a decidir si aquest és també el seu partit decisiu. I els sortiran a jugar si són capaços de fer joc tots junts. Aquest matí escoltarem atentament què diuen. I divendres el president de la Generalitat, Artur Mas, s'asseurà aquí, al meu costat, a l'estudi del matí de Catalunya Ràdio, després d'escoltar-los.